Per fi tenim aquí la revista Lego Star Wars d'aquest mes, la número 93. I a veure què té a dins seu. Com sempre comencem amb la revista amb el Capitán Grievous de portada. Tenim una minifigura al 212 Clone Trooper i tenim una carta edició limitada d'en Yoda. I la pregunta Lego és: i les cartes? I el pack de cartes? No hi ha pack de cartes. Jo volia un pack de cartes, tio. Vale que en tinc una, però volia el pack de cartes. Aquí tenim el Trooper. La veritat que molt xulo, molt ben detallat. Tenim aquí la cara. Hola! Va, en fi. La veritat, crec que no en tinc d'aquests a la col·lecció, així que és el primer. I molt content amb aquesta purchase. I com sempre ensenyaré un dels pòsters, que aquest, bueno, no està gens malament. Dirà, un dels dos? Sí, perquè hi ha un altre, però com és la pansa contrària, doncs està partit en dos. Però bueno, no deixa d'estar bé. I una menció especial d'aquest vídeo serà que he trobat un minijoc per jugar amb la minifigura que et donen. I diràs, jugaràs? Doncs no, perquè us deixo que si ningú ha jugat, s'ho faci a la seva manera. I per acabar, faré un spoiler. Si algú no va veure l'espoiler de les revistes del mes que ve, que pari ara mateix el vídeo, aquí ve. Tindrem l'X-Wing, l'X-Wing, en comptes d'una minifigura tenim l'X-Wing de Locuts i la carta de Boba Fett.